S'acosta el mes de febrer i s'acosta, per tant, un dels productes estrella de l'estació. És el forfait de mitja temporada que es podrà comprar a partir de dilluns que ve, dia 1 de febrer, i que us permetrà esquiar durant tota la temporada, és a dir, durant el mes de febrer, el mes de març i el mes d'abril. Ja sabeu que a Masella fem mans i mànigues per mantenir l'estació oberta i en bones condicions fins a finals del mes d'abril. Seria genial saber quin temps farà aquests 3 mesos que queda, però suposo que Eloi Cordomí demanar-te això és demanar-te que treguis la bola de vidre, no? Hola, Anna. Doncs no penso treure la bola de vidre, però mira, sí que et donaré 3 motius per tenir esperança perquè arribi la neu aquesta segona meitat de la temporada. El primer és fer cas a la saviesa popular. Avui he consultat un llibre de refranys i n'he trobat un que m'ha fet molta gràcia que diu: després de la gelada ve la nevada, així que després de tants dies de gelades hem de tenir la nevada en algun moment. I n'hi ha un altre que també m'ha agradat que diu: gelada que dura, nevada segura. Així que aquest és bo també. El segon motiu és fer cas a l'estadística, a la climatologia. Segons l'Atles Climàtic de Catalunya, el gener i el febrer és l'època més seca de l'any aquí a la Cerdanya. Per tant, és habitual que tinguem poques precipitacions. I en canvi, durant el març i sobretot a l'abril, les precipitacions es disparen. I finalment, el tercer motiu i el més meteorològic seria fer cas als mapes del temps que avui ens han començat a marcar una retirada de l'anticicló d'aquí uns 10 dies. Entre el dia 5 i 7 sembla que l'anticicló s'aniria cap a l'Atlàntic i això permetria que entrin fronts del nord, amb nevades, vaja, amb una mica més de moviment que ja tocaria. De moment això és fer ciència-ficció, però sí que és l'esperança que tenim a llarg termini. Doncs esperem que sigui així, que hi hagi neu, que hi hagi fred i que hi hagi també bon temps per gaudir-la. Nosaltres ens acomiadem amb unes imatges d'aquesta setmana a Masella, amb l'anticicló aquí al damunt, però amb fred i bona neu. Tot i no hagi nevat, les condicions són molt bones, ens estem esperant amb candeletes que arribi la neu, però l'espera no s'està fent dura perquè tenim molt bones condicions a les pistes. Pues molt bé, la neu està molt bé, molt bon temps i la gent també, no hi ha molta gent, vull dir que és superbé.